Hola, xics i xiques. Anem a veure com crear un compte de YouTube per a poder publicar els nostres vídeos. De fet, si tenim un compte de Gmail, no anem a crear un compte de YouTube, perquè ja el tenim. El que tenim és un compte de Google que inclou tots els serveis que Google ens ofereix. No només el Gmail, sinó també amb el compte de Google tenim un Google Drive, Google+, Google Maps, el calendari de Google i ara el que hem de fer és activar-lo i crear el nostre canal. Per això entrem a través del Gmail o a través del compte de Google posant la nostra contrasenya, accedim iniciant la sessió i amb això hem entrat al compte. Podríem haver entrat directament des del Gmail, però en aquest cas, en lloc d'entrar a través del Gmail, hem entrat directament al compte on estan tots els nostres serveis. Una volta hem accedit al nostre compte, ja estem connectats, hauríem d'anar a les aplicacions. Però com és la primera volta i encara no tenim creat el canal de YouTube, no la trobarem. Però des d'aquí escrivim YouTube, anem a YouTube i ara hem accedit al nostre canal. Com vegeu, allà dalt està el meu nom, però ara estic en YouTube. Ara ja estem dins del nostre compte de YouTube. Com podeu comprovar, allà dalt està el meu nom. Però no podem ni gestionar ni pujar vídeos perquè encara no hem creat el nostre canal. Per això, si ho intenteu, gestor de vídeos vos dirà que primer hem de crear un canal. O directament anem a el meu canal, columna de l'esquerra, i com no existeix, ens demanarà que el creem. Amb el compte que hem utilitzat per entrar? Sí, però podria ser també amb un altre. Tan simple com fer-li d'acord, ara ja tenim un canal de YouTube i podem afegir els nostres vídeos. Si teniu temps, podeu fer una visita, us explicaran les qüestions bàsiques i si penseu que ja sou competents, directament podem anar a pujar un vídeo. Per això, penjar, aquí en penja, es desplegarà una finestra nova, podeu seleccionar si serà públic, ocult o privat, seleccioneu el fitxer des de l'explorador del vostre Windows o des del Finder del Mac o directament podeu també arrossegar i deixar anar sobre la fletxa el fitxer que voleu pujar i ell automàticament l'enviarà encara que tardarà una miqueta en estar disponible. És tan simple com ara ja estic dins del meu YouTube, puc anar al meu canal, puc subscriure'm a canals d'altres persones i puc gestionar des d'aquí tots els meus vídeos. Aneu directament al tauler per veure'ls o a gestor per poder-los modificar, seleccioneu el que vulgueu de tots els que teniu, a la dreta teniu estadístiques i en l'etiqueta d'edita o en la fletxeta es desplegarà un menú on podeu utilitzar totes les accions que vos permetrà modificar i millorar els vídeos una volta estiguen ja disponibles en YouTube. Aquí teniu les accions que podeu fer i des d'ahí mateix el podeu compartir o enviar.